Una vegada me'n vaig anar a Indonèsia, a l'altra punta del món. I allà només hi ha dues estacions. Una de seca i calorosa i una de plujosa. Però allà, fins i tot quan plou, sempre brilla el sol. Era de noche en la jungla y todos los animales dormían. Bueno, al menos así debería ser. Las luciérnagas están con sus luces intermitentes encendidas y no me dejan dormir. Es troba bé? Què fa al terra? Solamente estaba descansando. Es que hace días vengo escapando de Medanka Mulan. Medanka Mulan? Això està molt lluny, oi? 3 metros. I així va ser com el rei Shankar va agafar un extrem del turbant del cap de la Jisaka. Sarimini, crec que tenies raó. Crec que haurem d'enxampar el sol. Què? Enxampar el sol, has dit? Jo sé on hi ha fulles de gàtel. Ara mateix vaig a buscar-les.